presentem El món de Pau, un llibre de literatura infantil de Josep Arrandis amb il·lustració de Paolo Ferrando, que ha estat publicat per Vincle Editorial dins de la seva col·lecció La canya de pescar. Josep, Paolo, benvinguts. Moltes gràcies. Què trobem així en El món de Pau? Què trobem? La història de Pau és la història d'un xiquet sord que es la narra a partir dels sentits, és a dir, com ell veu i viu el món, no? Sense poder escoltar-ho. Això implica unes dificultats a l'hora de passar això a un conte, i sobretot un conte per a primers lectors. Bueno, podem dir en certa manera que sí, més que res pel fet de com transmetre el que són les vivències del personatge, de com està vivint amb normalitat el que és el seu nom, el seu món. Nosaltres també hem tingut una facilitat, que en el nostre cas, Paolo, té un problema auditiu, i per això en certa manera també molt de lo que es conte així ha estat assessorat per una part per Paolo i per una altra forma part també de lo que és el seu dia a dia, de la seva vida. Per això jo quan parlo moltes vegades parlo d'una història de normalitat. Anem a ensenyar les il·lustracions. Paolo, com ens heu fet? Bueno, hem de dir que Paolo és de Sardenya. Sí. Anem a explicar com ha sigut el treball de... Agafa d'ahí. ¿Cómo ha sido el trabajo de trabajar las ilustraciones? Bueno, el trabajo de buscar el cuento, en principio me resulta un poquito difícil, porque lleva muchos años sin dibujar, desde que fui al colegio. Pero la verdad me hacía mucha ilusión, porque un poco ese cuento contaba mi historia. Te ha cundido, para hacer tantos años que no dibujabas, te ha cundido. Bueno, no trabajé solo, la verdad es que su hermano Juan me ayudó mucho. Sobre todo en la edición a través del ordenador, la parte más tecnológica, más moderna, me ayudó su hermano. La idea de los personajes fue mía y intenté sacar lo mejor en los personajes, los animales, un poco... Aquí tenemos a Pau. Sí. ¿Pau salía enseguida? ¿Perdón? Pau, ¿lo imaginaste inmediatamente? Más o menos sí. La verdad es que como no he estudiado para ser el ilustrador, Esta la forma que tenía el personaje me resultaba más sencillo y al final también más sencillo para los niños, porque como es un cuento para niños el dibujo tiene que ser más sencillo posible, y creo que debe haberlo logrado, la verdad. Uh-huh. Y nada más, aquí hay el resultado, espero que guste. En este primer, perquè hi haurà una continuïtat, imagine, no, en el món. Esperem que sí. Què has volgut destacar? Quins valors has volgut plasmar en esta primera entrega del món de Pau? A veure, per una part... Perquè no descobrim que Pau és sol, no? Clar, se descobrís més endavant, al principi ell va mostrant el seu món, com és el seu món, i parla de com el descriu, a través dels diferents sentits, el parlar, l'olorar, el sabor, quan se'n va a la mar... fins que arriba un moment en el que diu que és sord i que per això en el seu món no estan els sons, i mos parla de tot això, no? Pues com per exemple no senta les caderneres, no senta els rellotges, i en certa manera el que vol és transmetre la idea de que tots formem part d'aquest món, no? Però Pau sí que escolta la música. Paolo sí que escolta la música. Sí que escolta la música. I per exemple, en el seu cas no escolta el que són els sons més aguts. Per això quasi, pues, per exemple, se parla de les caderneres, perquè és un to més agut, o dels rellotges, però sobretot és això, no? El poder dir que tots formem part d'aquest món, que tots som una a si mateixa, que no ens hem de distingir, i que per això també, pues, que puguen hi haure referents, i en este cas per als xiquets, que és molt important. Esteu preparant ja alguna continuïtat? A veure, nosaltres hem pensat en el que és la història de Pau, que tinga una continuïtat. Este és un llibre a lo millor que no té tanta acció, que és molt el que busquen els xiquets, a partir, pues, de 6 anys, 7, 8, 9, que normalment volen històries en acció. Este parla més volen des de... Més test, clar, sí, volen més test, perquè ja saben llegir. Sí. Parlen més des de també... Este llibre parla més des de lo que és l'interior. Altres històries, com per exemple la continuïtat, parla més d'un personatge, que és la iaia de Pau, que també apareix així, de la seva vida, de com se relaciona amb Pau. Una altra història, pues, per exemple, havíem pensat en incorporar lo que és un implant coclear, també per a que estigui este referent en els xiquets, no? Que ho puguen veure, com també hi ha xiquets que porten l'implant, així. I una manera d'això, no? D'anar visibilitzant diferents maneres d'estar en el món. En el següent també hem volgut posar altres personatges, pues, per exemple, en cadira de rodes, d'altres races, diguem-ho. Hi ha una diversitat, sí. Persones en una sèrie de diversitats funcionals. Que, molt bé, que, sí. O sea que ya te quedas a dibujar. No, claro. Tenemos muchas sorpresas con los próximos trabajos.
Hay muchas cosas buenas, están saliendo muchas cosas buenas. Pues así de ser el món de Pau. A banda, també dir que porteu tallers, que podeu anar per les escoles, donant a conèixer les problemàtiques de xiquets que pateixen sordera, no? Sí, sí, sí. Molt bé, el món de Pau, de Josep Arrandis i Pablo Ferrando, amb les il·lustracions i Juan Arrandis, publicat per Vinicio. Un plaer i, bueno, lo que se diu en estos casos, bona festa i bona fira. Moltes gràcies.